Home, Sebastià, no podíem haver quedat a una cafeteria? No, Anna, no. És massa prosaic pel tema que hem de parlar. Sebastià, hi ha vida més enllà de l'amor? Bueno, hi ha una vida energètica, de tipus entitat energètic sempre. A una persona recient enterrada vam arribar a posar una càmera infrarrojos tota la nit i es veia com pels costats de la làpida caïa l'energia. L'energia que s'anava transformant. Però què vol dir caure l'energia? En forma de fum o en forma de què? No, no es veia, només amb infrarrojos. Era evanescent, era com si fos núvols. Tu has tingut alguna experiència paranormal en primera persona? Has sentit alguna cosa? Mira, una nit vaig ser com allà a les 6 del matí, així no podia dormir, estava inquiet, i veig que al balcó de davant s'obre i apareix la meva àvia i em saluda. Entenc que la teva àvia morta. No, viva. Ah, val. És que això ho hem d'especificar. Estava viva en aquell moment. Dic, això no pot ser. Però la meva àvia estava a un geriàtric, cuidat per unes monges de Tortosa. I en aquell moment, ring, ring, les monges que cuidaven la meva àvia diu s'acaba de morir la seva àvia i demanava pel seu net, que no tenia fills. I aleshores els que són molt creients pensen que això són esprits, que són bons, són dolents, tal, no. Però tot som nosaltres. La capacitat de sentir-ho. Tu no t'ha passat que has estat a llocs? Ai, a mi no. Jo ja estic molt inquieta aquí, ja et sentes malament, o llocs que et sentes bé. Sí, a vegades hi ha llocs on arribo i em sento incòmoda. Exacte. Però jo no sé si sóc jo, si és per les presències, m'estàs dient? Sí, és per les presències que tu detectes d'aquell lloc. Diuen que el dia 11 de cada mes a la muntanya de Montserrat hi ha albiraments. Què hi ha de cert en tot això? Cada dia 11 és veritat que es produeixen aquests fenòmens, però no és que tu vegis un ovni, sinó que veus llums que ells interpreten els que van, que allò són objectes volants no identificats extraterrestres. Vostè ha vist extraterrestres? No. El que sí que he vist són els ovnis. És molt difícil veure un extraterrestre. Però existeixen? Sabem que existeixen per les civilitzacions desaparegudes, perquè no s'explica qui va fer les piràmides o les pedres d'Ica, que són punts que l'arqueologia no té clar. Aquella gent, aquesta tecnologia, qui li va donar? Ells la van rebre, ells mateixos expliquen que van venir uns éssers procedents del cel. Per tant, existeixen. Ara, aquí, en aquest moment, la NASA no ha comunicat que n'hagi trobat. I com sap que jo no sóc un extraterrestre, per exemple? Això sí que ho tinc clar, perquè les dones terrícoles són molt més guapes que les alienígenes. Però com ho sap, això? Perquè les alienígenes tenen el cap com un ou i un cos molt prim. Unes extremitats molt llargues que tu no les tens. I és evident que tu no ets extraterrestre, tu ets terrícola. D'acord, ja em quedo més tranquil·la. Diuen que el president Pujol anava a Andorra a consultar una bruixa, quan ell era president, algunes decisions polítiques força importants pel país. Coneixes aquesta bruixa? Sí, és una endevinadora, una pitonissa. Pitonissa. Una pitonissa, però això no és ell l'únic, el Pujol, que ho feia, Fins i tot el Rato va anar a consultar una pitonissa i el tenim fotografiat. I el va avisar de que aniria a la presó? No, fa anys, això quan l'anaven a fer ministre. Clar, és que això les coses canvien. Això és una cosa kàrmica. I per tenir millor karma, existeix algun amulet que podem utilitzar o que és bo portar a sobre perquè les coses ens vagin millor? Una cosa que s'ha de tenir, per tenir sort, sempre, és un producte natural. Què pots agafar? La castanya. Joan Antoni Samaranch, ja que em demanaves noms, la portava sempre a la butxaca. M'estàs dient de debò? Home, t'ho prometo, a més, jo ho havia parlat amb ell, que si la veieu, la castanya té forma de cor, i és el cor de la natura que continuarà fins la propera primavera, donant protecció. Mira, doncs, ara em quedo més tranquil·la. Bé, l'has de posar en contacte amb tu. Fantàstica, tota castanya. De totes maneres, marxem, que veig que s'està fent fosc i, per si de cas... És l'hora de les bruixes. Sí, doncs millor que fem un pensament, sí.